Benvolguts conciutadans i benvolgudes conciutadanes, molt bona nit. Desitjo que estigueu gaudint d'unes bones festes, d'uns merescuts dies de descans, tot compartint retrobaments i alegries amb la família i els amics. El Nadal és una època especial. La majoria de nosaltres ens sentim units per un mateix desig de compartir taula, d'obrir les portes de casa nostra, d'ajudar els altres. Empatia, solidaritat i també responsabilitat, vet aquí tres valors definitoris de la nostra manera de ser i de fer. Europa, el nostre espai de pertinença, viu un moment crucial. El que avui està en joc a Europa va més enllà d'una qüestió merament política. Està en joc el nostre model de vida, de convivència democràtica i de prosperitat compartida. Estan en joc valors que conformen els nostres fonaments. Europa som nosaltres. Europa, també Espanya i Catalunya, serà el que nosaltres vulguem que sigui. Perquè Europa, com Espanya i Catalunya, comença a cada barri, a cada poble. Precisament el Nadal ens recorda allò que no podem perdre mai, els nostres valors humans. Què ens queda si no actuem amb humanitat? Humanitat significa acollir i integrar a les persones que ho necessiten. Significa defensar el nostre estat de benestar per garantir una educació i una sanitat públiques per a tothom. Significa garantir l'habitatge com un dret. Significa oferir ajuts socials a qui més ho necessita. I també significa garantir la dignitat, la seguretat i la convivència a tots els nostres barris. Sense aquesta humanitat, sense aquesta solidaritat, no es pot construir cap país ni cap societat. La resposta a les necessitats i reptes de Catalunya no és fer culpable les persones que menys tenen o els qui són diferents. Farem una Catalunya millor per a tothom amb política útil i amb polítiques públiques responsables amb solucions al servei de les persones, de totes les persones. Fem possible per ser homes de bona voluntat, afirmava Segarra en el seu poema de Nadal. Fem el possible per ser un país i una societat de bona voluntat. Situar-nos al costat de la veritat, al costat de l'humanisme, al costat de la fraternitat i de l'esperit de cooperació, al costat de l'esperança. Perquè l'esperança és la força que ens empeny a millorar les coses. Estic convençut que el 2026 serà encara millor. Moltes gràcies, molta sort i molt bon any a tots i a totes.